Bon dia, bona tarda, bon migdia, bona nit o bona migdiada. Vés a saber en quin moment estarem junts avui, amb aquesta plugeta que cau tan dolça com aquest conte, que era el conte d'un nen rinxolat i d'ulls clars que a la biblioteca sempre em deia que era el seu llibre preferit. Això va per ell, que avui ja deu ser papà i tot. Es diu El bosc. El bosc, i és d'un autor que es diu Claire Nivola. Mireu, aquesta és la història d'un ratolinet que vivia en aquest petit poble. Des de casa estant deia que no podia sentir-se mai tranquil, perquè sempre tenia present aquell bosc gros, immens, que hi havia allà fora. Un dia va decidir que aquella angoixa era tan gran, que no podia suportar-ho més. Així que va obrir la porta de casa per arribar fins on era el bosc. Abans de sortir va donar una ullada a la seva butaca, on li agradava llegir, la llar de foc, quan estava encesa, que l'acompanyava. I a poc va tancar la porta i va sortir. Estava ben decidit a arribar fins al bosc. Va anar passant per tots els carrers i carrerons del poble, veient com els altres ratolins feien les seves feinetes de cada dia. I així va arribar fins al final del poble. Va començar a seguir per aquell caminoi que li duria fins al bosc. Se sentia petit i sol en aquella immensitat del món tan gran. Ben aviat es va adonar que ja no podia tornar enrere, que el poble havia quedat molt lluny i que davant seu el bosc s'alçava com una muralla. Què havia de fer? Tornar a casa ni parlar-ne. Va intentar i va continuar fins a arribar al bosc. Havia arribat massa lluny. Ell pensava, i si em perdo? I si em devora una bèstia salvatge? Què és el que em fa por? I va continuar caminant a poc, ara, molt a poc, fins que va penetrar en el bosc i els arbres eren com columnes d'una gran porta. Sentia com el cor li bategava amb força dins el pit i un corb va grallar darrere seu i un cruixia al terra i ombres que es movien. Només sentia el batec del seu cor fort. Tot un es va ensopegar amb un tronc d'arbre caigut i va caure a terra. Pah! No va gosar ni moure's. Només sentia aquell croc del cor cada vegada més fort. Fins que va respirar i va notar sota de les seves mans com una dolça molsa que el va convidar a obrir els ulls. Quant de temps havia passat allà arraulit, esperant? No ho sabia. Però quan va obrir els ulls davant seu hi havia una papallona que tancava les ales com si fos un àngel de la guarda. Es va posar a escoltar i sentia tots els murmuris dels arbres com si li estiguessin cantant cançons antigues. I es va donar la volta i per primera vegada va alçar la vista. I allà dalt, més amunt dels arbres va veure el cel. El cel era molt més gran que el bosc, fins i tot més gran que la por que sentia, més gran que qualsevol altra cosa. Així que es va quedar estès a terra, sentint aquell món que murmurava i que li explicava coses, fins que la llum va començar a declinar. Va recórrer el bosc a poc, va trobar-hi un riu, un rierol. I a la fi, quan gairebé s'havia fet fosc, va sortir del bosc i va emprendre el llarg camí de tornada cap a casa. Ara sentia que aquella bellesa que havia vist allà dins l'acompanyaria durant el llarg de tota la seva vida i la seva por s'havia esvaït per sempre més. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat. I mireu, de llibres m'encanta llegir les seves dedicatòries.
I aquest està dedicat als seus estimats Míriam, Anne i Daniel, Rudy, que són els arbres columnes del seu bosc. I també al príncep Andrei de Tolstoi, que en caure en el combat va aixecar la vista cap al cel alt, just i bo, i va comprendre tantes coses. I aquí teniu el llibre de Tolstoi. I qui sap si algun dia, quan sigueu grans com jo, o potser una mica abans, el llegireu. I fins aviat, amics.